Mira, a mi ara me sap greu comparèixer aquí a fer aquest vídeo per encabronar-te, per indignar-te, per posar-te de mala llet i fins i tot perquè te posis un poc agressiu, que tocaria, perquè si no, fet-ho mirar perquè tens mal pel cap i no són crosteres. Escolta l'amo de Mercadona. Somos los que junto a los directivos y los empresarios generamos riqueza y bienestar. Si después los que les toca gestionarla lo saben hacer, pues hay riqueza para todos. Y si no, pues hay enfrentamientos. Mira, Joan Roig, te diré una cosa i crec que puc dir que te la dic en nom de tots, absolutament tots, els ciutadans de l'estat espanyol. Ets un autèntic cara dura, ets un poca vergonya, que els empresaris i directius genereu riquesa i que si després aquesta riquesa no arriba a tothom, que és culpa de qui l'ha de repartir. Qui és el que l'ha de repartir? Escolta, que fa un any que t'estàs omplint les butxaques apelades amb unes pujades de preu arbitràries, abusives, que no tenen justificació i que no tenen nom, que estàs fent passar pena a les famílies mentre t'estàs enriquint. Que el que hauries de fer, Mercadona, en els teus queixers i queixeres, és donar-los passamuntanyes. Primer, perquè no passin vergonya, i segon, perquè el que fan no és cobrar, és un atracament el que passa en els teus súpers, i si tu encara vas a Mercadona a comprar, fes un pensament, perquè aquest senyor te pixa damunt i te diu que plou. Ha besat anar en el petit comerç, a de vora ca teva, a la tenda de sempre, que tenen preus més raonables, els hi faràs un favor a ells i de passada no ficaràs els dobbers a les butxaques d'aquest senyor, que no té vergonya ni la coneix.